bruixes. Bueno, a banda de Reis Mags, sabeu que en esta cabalgata també hi ha més personatges, sabeu qui són? No. Melchor, Gaspar i Baltasar. Els personatges de Star Wars, ho sabíeu? No. Bueno, qui s'ha portat més mal de tots? Tu per què? Perquè sí, perquè jo sóc així. Bueno, entonces, esta nit no tindrà regals, o sí? No, carbó. Bueno, i els de més, sabeu portar bé? Sí, molt bé. Què és el que haveu fet per portar-se bé? Pues ajudar. Llavors, entre tots, quin és el vostre rei preferit? Baltasar. Baltasar. Melchor. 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 Es la noche del amor, el cielo trae paz, el mundo está perfecto en su quietud, con todo en su lugar. Es la noche del amor, con todo en su lugar, más allá de toda oscuridad hay amor y paz. No quiere hablar que esconder, no puedo comprender por qué no es quien debe ser el rey que veo en él. Quisiera ser sincera, no sé qué voy a hacer, decirle la verdad no puede ser, hay mucho que esconder. Es la noche del amor, el cielo trae paz, el mundo está perfecto en su quietud, con todo en su lugar. Es la noche del amor, con todo en su lugar, y más allá de toda oscuridad hay amor y paz. Es la noche del amor, con todo en su lugar, el mundo está perfecto en su quietud, con todo en su lugar. Jo quasi l'he viscut com un xiquet, emocionat, perquè la veritat és que n'hi ha moltíssima gent. Me diuen que és un dels anys que més gent ha hagut i hem intentat que sigui una cabalgada que agrada a tot el món. Una part tradicional, que és els Reis Mags que ven d'Orient, i la part d'eixa d'adorar al Niño Jesús, i una altra part moderna, pues, la Guerra de la Galàxia. Bueno, jo penso que està molt bé, ho han fet amb molt de carinyo, hem tirat menys caramelos que l'any passat, perquè la gent no tinguera tant de... I, bueno, crec que ha estat, en definitiva, molt emocionant, almenys això m'ha transmitit la gent. Segurament hi ha coses que sempre se poden millorar, però jo estic encantat, vull felicitar al Departament de Turisme, que ha sigut el que ho ha organitzat. Este any, com a novetat, hem obert la porta de l'església, perquè així no ho parlarem en el retorn, i han entrat a l'església, com fan en moltíssims pobles. Crec que queda molt bé i també molt entranyable, i per tant penso que ha sigut una gran cabalgada. Xiquetes, veïns i veïnes, ja tenim els seus majestats, els Reis Mags. Benvinguts al nostre poble, benvinguts a Riba-roja de Túria. Sabem que venim de lluny, sabem que veniu carregats de regals, i sabem que esta nit tenim molta feina per tot el poble. Però jo, abans de seguir, vull que escolteu els xiquets de Riba-roja i xiquetes si sap portar bé. Ara escoltareu. Xiquets i xiquetes de Riba-roja, s'heu portat bé? No se sent, no se sent.
repetim, xiquets i xiquetes de Riba-roja, s'han portat bé? Ses majestats, han vist el meu poble? Xiquetes i xiquets que s'han portat fenomenalment. Els pares i les mares també n'hi haurà algun regalet. Per tant, benvinguts a Riba-roja i finalitzar dient-los que ven un poble solidari, un poble de pau, un poble humil, un poble treballador i un poble que estava esperant-los. Per això jo us demane que ara quan es doni la clau màgica, que tots els xiquets i xiquetes del meu poble que tinguen un regal de vostès, perquè el carbó pel poble que ve. Així, regal, per favor. I ara, el més important, per anar a cada casa de tota la gent que avui tenim, necessitem una clau, la clau màgica. Per tant, per favor, que ens duguen la clau màgica que obrirà les portes per al regal de tots els xiquets i xiquetes. Vaya, se acerca el duende mágico. Y ahora sí, de nuevo ese fuerte aplauso. Y también al paje real, por supuesto que sí. Bé, doncs així ens ha dut la clau màgica que obrirà totes les portes, el paje real, que tots t'han dut les cartes, veritat? Milers de cartes, i totes aquestes cartes tenen que dur els regals. Però abans de donar la clau màgica, ses majestats, vull dir-los que, per favor, que se'n recorden d'aquells xiquets i xiquetes que no estan així. Aquests xiquets i xiquetes que per circumstàncies o estan malets o no han pogut eixir, a ells, per favor, un regal molt especial. En recordes en Riba-roja. I ara faig entrega de la clau màgica que obrirà les portes. Ses majestat. Una vez más, la satisfacción de ver cómo los niños disfrutan, nos esperan con mucha emoción y nosotros a su vez muy contentos de un año más poder estar aquí dándole la satisfacción a ellos. Muy contentos y esto es espectacular. Con ganas, supongo, ¿no?, de empezar a repartir regalos por todas las casas ahora que ya tenéis las llaves. Claro, eso es lo más importante. Los niños han hecho ya su parte, ahora nos corresponde a nosotros. Iremos casa por casa dándole la satisfacción. Nosaltres, els Reis Mags d'Orient, hem preparat tots els detalls per a aquesta nit màgica. Avui repartirem joguets i regals en cada una de les cases de Riba-roja. En aquesta nit de festa i alegria, en aquesta nit de somnis. El millor regal que us volem fer, que aquests somnis d'avui perduren durant tot l'any. Ens queda molta feina a fer. I tots els xiquets i xiquetes deuen anar-se'n a dormir pronte. Xiquets i xiquetes, anireu a dormir pronte? No vos sent. Aneu-se'n a dormir tots pronte, per a que demà